Aquesta carbassa està cuita. Ara la reservaré per després triturar-la o tallar-la molt petita amb les gambes, els musclos i els calamars. I amb això farem uns canelons. Encara no he decidit si ho faré en plan Thermomix, o sigui, molt triturat, o més amb trossets. En el següent fotograma ho veieu. Estic saltejant unes gambes perquè veig que en el farcit que tinc per fer aquests canelons estranys que m'he tret de la màniga, amb la carbassa i el que em va sobrar del farcit dels calamars de la recepta que vau veure ahir, doncs hi falta una mica més de xitxa, de marisc, una mica més. Llavors hi fico aquestes gambes, jo crec que ho equilibrem una mica, o almenys li donarem el toc que voldrem, i després també probablement aprofitarem la salsa que ens va quedar dels calamars i l'allargarem una miqueta. Posem el farcit d'aquests canelons de carbassa i marisc en la màniga pastissera. L'hem posat aquí perquè així se'ns aguanti millor. Ara la tanquem i omplirem els canelons. Ja tinc les làmines preparades, el farcit a dintre de la màniga pastissera, i ara posarem un xorret a cada làmina, apretant amb la màniga pastissera. Així ho tindrem tot igualat. Veieu? He fet el forat més o menys així, llavors el que heu de fer és senzillament això. I aquí ho teniu igual. Ho deixem anar. I així la resta. I ara els embolicarem. I ara l'hem d'enrotllar tal qual. Veieu? Vull dir, senzill. I així fins a completar els altres. Acabem d'escalfar els canelons de carbassa al forn i ara els hi tirarem la salsa per sobre, que també hem escalfat. Ja tenim els canelons aquests especials a punt i ara els emplatarem. Aquí els teniu, canelons de marisc i carbassa.